Doncs bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Ara és el torn del portaveu de Tots som Sant Feliu, el Jaume Manyoses, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jaume. Bon dia. Doncs després de la pausa estival comencen les escoles, comença també el curs polític, i anem a comentar doncs, aquesta sessió plenària, la primera, després de la, com dèiem, de l'estiu, corresponent al mes de setembre. L'ordre del dia va incloure un total de 21 punts, amb 3 mocions. Abans de començar el ple, a la plaça de la Vila es va fer un minut de silenci per les víctimes de la violència masclista durant els mesos d'agost i setembre, i també ja dins de la sessió plenària es va fer l'inici la denúncia mensual contra la violència masclista i en solidaritat amb les víctimes, a càrrec, en aquest cas, el discurs va estar a càrrec de la psicòloga Marina Rosset. No sé si vols fer algun comentari, Jaume. Bé, sí, la pràctica de fer-ho a fora, abans de començar el ple, doncs ja fa uns mesos que ho fem. També es fa la intervenció dintre del ple i no ens enganxarem de fer-ho fins que aquest problema doncs, desaparegui. No? Sí, però que ha estat un estiu especialment negre. Està sent un any negre, no? Però l'estiu... Sí, la veritat és que sí. Molt bé, doncs anem a repassar, com dèiem, aquests punts principals de l'ordre del dia. Des de la regidoria d'Esports, l'Ivan Martín, en aquest cas, va presentar l'avantprojecte del complex esportiu de les Grasses, un primer pas que permet, segons va dir, valorar i explorar no, les grans possibilitats d'aquest espai que recollirà les necessitats de les persones usuàries i també de les entitats que l'ocupen. Una oportunitat per transformar el complex esportiu de les Grasses en una entitat sostenible per respondre a les necessitats de la societat, fent ús d'aquests 89.000 metres quadrats, estem parlant d'un gran avantprojecte. Doncs, Jaume, no sé si vols fer alguna reflexió sobre aquest avantprojecte. Bàsicament és un avantprojecte, és una proposta de màxims, no és exactament el projecte doncs, segurament que s'acabarà fent, però sí que és la voluntat de l'equip de govern d'haver pensat en un espai tan important per a la ciutat, de com el volem endreçar no? I com volem que grans trets, en termes més generals, doncs, pugui acabar sent doncs, aquest espai esportiu que hi ha al barri de les Grasses, amb un punt que si no ho mirem aïlladament, si ho mirem també amb el que és el conjunt de la ciutat, el soterrament, un dels extrems del soterrament serà allà, no? Hi ha extrem, a banda i banda del final del soterrament, doncs es poden produir grans transformacions de la ciutat, punts de referència doncs, que acabin de vertebrar doncs, el que és la nostra ciutat, no? que marquin una mica, que delimitin doncs, on comença i acaba Sant Feliu, i aquí tenim una oportunitat que endreçant aquest espai, doncs, marcar un punt molt potent de la ciutat, no? Que no quede només amb el complex esportiu, sinó amb el que és el nou planejament, doncs, també afectarà el que ara és la zona dels bombers, les zones dels camps de petanca, que es redefiniran i que doncs, donaran una presència i una importància doncs, en aquest punt de la ciutat. Recordo també que amb la presentació d'aquest avantprojecte l'alcaldessa Lourdes Borrell va assegurar que presentant aquest avantprojecte també era un exercici de transparència no, del govern amb la ciutadania. No? Exactament, és posar de manifest doncs, quines són les idees que té l'equip de govern doncs, per aquest espai, no? Quins són els plans que té. No vol dir que sigui ara mateix una licitació que s'hagi de fer ja, no, és simplement doncs, explicar com volem que sigui aquell espai en el futur. Uh-huh. La sessió plenària, com dèiem, corresponent al mes de setembre, també va comptar amb mocions, tant d'àmbit local com general. La Junta de Portaveus va aprovar la implementació de pictogrames en els passos de vianants per persones amb trastorn de l'espectre autista. Va ser un punt que va presentar la regidora Elisabet Ortega del Partit Popular, atès que va ser el paper qui va presentar la proposta, qui va llançar la proposta. En aquest cas, doncs, cap problema, no? Sí, va ser una proposta que va llançar l'Elisabet, que tots els grups municipals doncs, ens vam fer nostres i que la vam plantejar conjuntament com a Junta de Portaveus, no? I que marca una mica la sensibilitat de tota la ciutat respecte a les persones doncs, que tenen aquest tipus de necessitats. Uh-huh. Sí. Doncs anem ja a l'apartat de les mocions d'àmbit general. Se'n van presentar dues, Sant Feliu Comú Podem, Partit Socialista, Esquerra Republicana, Tots en Sant Feliu i Partit Popular també, van portar a aprovació una moció en defensa dels drets a les dones a l'Afganistan. Després recordem que el passat agost els talibans van censurar la veu de les dones en públic en una llei que augmenta encara més la repressió. Una moció que va ser aprovada amb tots els vots a favor, excepte el vot contrari, no? Sí, va haver-hi un vot contrari de Vox.
tampoc entenem massa bé doncs, el sentit d'aquest vot contrari. Aquesta és una moció doncs, que també va ser de la resta de grups municipals, una mica també doncs, posant-nos al costat del que estan patint, en aquest cas, les dones a l'Afganistan, no? Que amb el règim dels talibans doncs, sembla increïble el que havíem vist fins ara, però continua i encara la cosa doncs, es torna més cruenta, no? Fins i tot prohibir doncs, la veu femenina, no? És un disbarat. I, evidentment, doncs, és una moció doncs, que també ens fem nostra i que vam votar-hi a favor. I la segona va anar a càrrec també de Sant Feliu Compodem, Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Tots en Sant Feliu, on es demanava garantir la protecció dels drets humans i el benestar col·lectiu amb l'atenció a les persones migrades i racialitzades. Sí, és una moció que hi vam votar a favor, que al començament de l'explicació de la moció, de fet, la defensa com a equip de govern la va fer una regidora de Tots en Sant Feliu, la Núria Carrera, sí. I va fer la defensa de la moció, que la moció en si, doncs, perfecta i vam votar-hi a favor. Sí que no ens la vam fer nostra, perquè en el cas d'haver-nos-la fet nostra, doncs haguéssim afegit alguna cosa més relacionat també amb l'exigència del traspàs de les competències d'immigració a la Generalitat de Catalunya. No, no ho contemplava. Si hagués sigut la nostra moció, hagués posat això, però no tenim cap inconvenient, doncs no vam tenir cap inconvenient en defensar la posició i de votar-hi a favor. Són molt importants aquest tipus de mocions, perquè hi ha gent que potser diu, bueno, són mocions d'àmbit general, no estan circumscrites a l'espai, no?, de Sant Feliu, però també serveixen per posar veu, no?, per donar la rellevància, per exemple, en el cas de les dones de l'Afganistan, no?, i donar-hi encara més... Sí. Veu, encara que no tingui un impacte directe, no? No, però és, des del món local és posicionar-nos respecte del local a l'universal, no?, a posicionar-nos respecte al que passa al món. Moltes vegades també, potser no és el cas d'aquesta moció concretament, però moltes altres tipus de mocions reflecteixen... O sigui, les solucions es prenen en parlaments que queden molt lluny de l'àmbit local, que no són competència nostra, però les solucions es prenen a molta distància d'aquí, però que els problemes concrets, doncs, l'afectació la tenim en l'àmbit local, no? Per tant, doncs, moltes vegades té tot el sentit del món el posicionament i l'impuls que es fa d'emocions des dels municipis. En el marc de l'àrea de serveis de les persones es van presentar diverses subvencions a diferents entitats de la ciutat, per exemple, el projecte Acció Social de Càritas Interparròquia a Esprodis, no?, per al projecte Activitats d'Integració Social en Activitats de Lleure i Promoció per a les Persones amb Discapacitat, o també una quantitat a l'entitat Catedral Parròquia Sant Llorenç, no?, per la rehabilitació i la millora de l'edifici de la Catedral de Sant Feliu. No hi ha molt a dir. Sí, aviam, és el suport que fa l'Ajuntament a les entitats de la ciutat. Mm-hmm. Fan una tasca molt important a nivell social i també, doncs, també és la de la catedral doncs, és un suport també a la rehabilitació del que és el patrimoni de la nostra ciutat. No? I també es van aprovar diferents reconeixements extrajudicials de crèdits per diverses accions, com per exemple la instal·lació de desfibriladors. L'oposició doncs, continua dient que encara tenim reconeixements extrajudicials de crèdit, sí. Però cada vegada seran menys o quin és el... Evidentment, la magnitud no té res a veure, i el paper del reconeixement extrajudicial de crèdit és un paper regulat, és un paper reconegut que existeix, que és per donar sortida a unes necessitats molt concretes, no? I en aquest cas doncs, són les necessitats concretes que estem donant sortida. El problema és fer servir una eina que és molt extraordinària per unes coses molt concretes per coses generals, no? Que és el que estava passant en el mandat anterior. Pot ser que en quedi algun que no s'ajusti exactament a aquestes necessitats concretes, però és molt menor, no? No podem comparar doncs, la situació que tenim ara que amb la que teníem fa un any i mig enrere. Uh-huh. I Jaume, ja s'ha acabat el tema de l'ordre del dia del ple, però estem ja escalfant motors, no?, per la festa de tardor, ja es comença una mica a respirar l'ambient. Per exemple, ja sabem la persona que serà l'abocador d'honor, la Clara. La Clara també, Rius, el CAI. La Clara Rius, el CAI. També coneixem el cartell, per exemple, de la festa de tardor, no? I volia preguntar perquè hi ha alguns ajustaments, no?, que han esdevingut necessaris a causa de les obres de soterrament, per exemple, que hi ha gent que potser no ho entén molt, per exemple, ens han tret les atraccions de la fira, tal. Doncs, fem una mica de pedagogia per explicar doncs, que això té un motiu, no?, que les obres de soterrament, malauradament, doncs, impossibiliten aquest any, no?, col·locar, no?, aquest espai firal, no? Sí, evidentment, a tothom li agradaria doncs, poder tenir les atraccions com les hem tingut en altres anys. Hem de recordar que l'any passat ja va haver-hi un canvi important
amb el que eren les atraccions del carrer Mataró, van passar a l'Aurea Miró, i no van passar allò per caprici, sinó perquè les pròpies obres del soterrament doncs, ens impedien que talléssim aquella zona del carrer Mataró per trobar una solució possible, doncs ho vam passar a l'Aurea Miró, però clar, enguany, amb els dos ponts tallats, el carrer Montserrat, els dos ponts tallats, hem tallat també la circulació de vehicles a Riera de la Salut i hem tallat també la carretera de la Sanson, només tenim dos passos per vehicles, un al carrer Montejurra i un altre al carrer Comerç. Tallar aquesta... O sigui, l'únic lloc que fora possible és a l'àrea del polígonal pla, tallar la circulació en aquest espai doncs generaria un problema durant molts dies, no només els dies de la festa de tardor, sinó el muntatge i el desmuntatge també. Per tant, com a mínim s'allargaria una setmana, podríem arribar al col·lapse de mobilitat al que és la ciutat, a la mobilitat, i en situacions d'emergència, també si hi hagués una situació d'emergència, doncs seria molt complicat poder donar resposta a aquesta situació. Hem de dir també que no hi hauran atraccions de les grans, tipus el Martell, tipus el Pop, aquestes atraccions no hi seran. Hi haurà una altra, que a vegades són les que la gent espera, però aquestes no hi seran, però el que sí que hi haurà seran atraccions d'un altre format, en altres espais de la ciutat, més infantils. A la pista coberta, no?, de Can Calders, exacte, per exemple. Exacte, a la pista coberta de Can Calders, per exemple, hi haurà atraccions més per la mainada, no? No tant per joves, sinó més pels nens. I un altre canvi, per exemple, important respecte, ara parlàvem de la mobilitat, és en el cas de la passarel·la, no?, ubicada al carrer Verge de Montserrat, que recordem romandrà tancada els dies de concert, des de les 10 de la nit fins a les 6 de la matinada, per raons de seguretat, no?, per evitar incidents. No? Sí, exactament. La passarel·la és una novetat d'aquesta festa de tardor i també per recomanació dels que en saben de seguretat, doncs, recomanar tancar la passarel·la en aquest horari per evitar incidents, per evitar situacions de risc que es podrien produir. També des de l'equip de govern s'ha anunciat que es prendran mesures per evitar aldarulls, no?, com l'any passat, mantenint un dispositiu especial, no?, que inclou la coordinació de policia local i Mossos d'Esquadra, amb més dotació de personal. Sembla que la cosa està més calmada, veient l'experiència de Molins de Rei, de Barcelona, de la Mercè també. No s'esperen en principi que es torni a repetir o encara hem d'estar alerta? Esperem que no es torni a repetir, però tenim l'alerta alta, eh? O sigui, estem amb, no baixem la guàrdia. El dispositiu policial que es posarà a Sant Feliu per la festa de tardor, el de l'any passat va ser excepcionalment gran, doncs hi haurà un dispositiu de seguretat encara més important que el de l'any passat, no? En la línia del que ha passat a Molins. O sigui, a Molins, aquestes festes de Sant Miguel que hi ha hagut a Molins la setmana passada, doncs es va fer un gran dispositiu, es van prendre una sèrie de mesures i van aconseguir contenir doncs, el que hagués pogut tornar a repetir una altra situació de risc com la que va passar l'any passat a Sant Feliu, doncs també. Hi haurà un dispositiu que anirà més enllà del que va ser el dispositiu de l'any passat, que ja va ser gran. I com les vius tu, la festa de tardor? No sé si hi ha algun acte que t'agradi especialment o... Ui, molts. És la part que més t'agrada de la festa. Jo, de fet, la festa de tardor pràcticament és allò que comences amb el coet d'inici de festa i l'entrega del mocador d'honor i acabo, doncs, molt tard amb el repic de campanes. A l'últim moment. Sí, a l'últim dia. M'agraden molts. Especialment, jo disfruto molt el que és el seguici, el que és el correfoc, el que és la galejada de trabucaires que fem el dia de Sant Rerim i el dia 12 pel matí, i també doncs, amb el Cercavila, no?, que són les activitats que jo participo directament. Soc membre d'una colla i, per tant, doncs, em vesteixo, sí, i sortim. No ets espectador, estàs participant. M'hi poso. Amb aquestes, doncs, especialment, doncs, gaudeixo, no?, però també de moltes altres activitats doncs, que acabem anant amb la família, amb els meus fills i, bueno... Esperem que no plogui, perquè sempre la festa de tardor... Sí, la tardor ja ho té això, no? Que a vegades et pot fer un dia espaterrant de sol i a l'indemà et plou. Esperem que no plogui o que si plou, doncs que sigui a altes hores de la nit que no... Després dels concerts. Exacte, quan ja s'ha acabat, que no ens xafi festa, cap, no?, activitat. Molt bé, Jaume Manyosas, portaveu de Tots en Sant Feliu. Gràcies per fer amb nosaltres aquest repàs del ple de setembre. Fins la propera, que tant de bo puguem no comentar cap mena d'aldarull durant la festa de tardor i tot sigui doncs, amb un ambient de festa i lúdic i sense res que no sigui dolent, vaja. Tant de bo, esperem positiu. Que sigui així i bona festa de tardor a tothom que ens escolta. Molt bé, fins al mes que ve. Gràcies. Gràcies.